Durant la cloenda de l'última assemblea de l'Agrupació d'Entitats Municipals Descentralitzades de Catalunya, celebrada el 28 de setembre, el president de l'agrupació, Josep Puig, va posar de manifest l'amenaça de desaparició que suposa per les EMDs catalanes i de la resta de l'Estat el projecte de llei que està preparant el govern central. En aquest any i mig també hi ha hagut moments difícils. El 13 de juliol del 2012, en la roda de premsa posterior al Consell de Ministres, d'aquest divendres el ministre Montoro va anunciar la desaparició de les 3.725 EATIMs de tot l'Estat, entre les quals estem les 63 de Catalunya. I unes mesures draconianes per tot el que és el món local. Va ser un terratrèmol pels nostres pobles i viles. Tot i tenir la salvaguarda estatutària del nostre futur, el nostre futur es va enfosquir. Des de l'agrupació de les EMDs de Catalunya hem treballat conjuntament amb les altres agrupacions i federacions de l'Estat en la defensa dels nostres governs locals. La vicepresidenta del govern, Joana Ortega, va reiterar davant els integrants de l'agrupació el compromís del govern de la Generalitat de defensar les EMDs catalanes davant la llei estatal, que és molt agressiva i restrictiva amb aquestes administracions locals. També hem de ser conscients que necessitem una regulació. El govern de l'Estat en aquell moment està elaborant la llei de sostenibilitat i racionalització del món local, que és una llei que vol atemptar contra les competències de Catalunya en matèria de règim local, competències exclusives i competències que en cap cas la sentència del Tribunal Constitucional va tocar. En aquest sentit, la vicepresidenta va tranquil·litzar els integrants de l'agrupació recordant-los que l'Estatut protegeix les EMDs catalanes davant les amenaces de la legislació estatal. Ortega va destacar la tenacitat de l'agrupació per traslladar al text de la nova llei de governs locals les reivindicacions de les EMDs catalanes i les va encoratjar a seguir aquest camí durant tot el tràmit parlamentari per tal de millorar al màxim el text legislatiu.